Hola, avui parlarem d'estratègia digital. Per què us parlarem avui d'estratègia digital? Perquè moltes vegades el dubte que tenim principalment amb els nostres projectes és que ens apareixen molts impactes, no? Hem d'estar a Instagram, hem d'estar a YouTube, ara potser també hem d'estar a TikTok, Twitter, LinkedIn, si Facebook encara serveix. Llavors, ens trobem en un moment en què és important tenir molt clar quina d'aquestes xarxes o quina de les eines digitals que tenim al nostre abast serveixen i es poden aplicar al nostre projecte. D'acord? Llavors és molt important, a l'hora de definir una estratègia digital, primer de tot, fer una anàlisi interna, és a dir, pensar on som. És a dir, en aquest moment, nosaltres, la nostra empresa, el nostre projecte, on es troba a nivell digital. Veure en quin canal som, veure què estem publicant, veure una mica quina imatge estem transmetent. Val? Per arribar a on? A definir realment on volem anar. Llavors, una mica l'estratègia de què consisteix? En passar d'aquest punt inicial on som actualment a aquest punt futur on volem arribar. Per tant, aquí és on de definir els objectius que volem assolir amb el nostre projecte a nivell digital. Val? I com hi arribarem seria una mica les accions, tot allò que nosaltres farem per passar d'aquest moment on som ara a aquest moment futur, no? On volem arribar a nivell d'empresa. D'acord? Llavors, la situació actual interna, una cosa que és important és que intentem ser una mica autocrítics amb el que hem fet fins ara. Intentem pensar en quins aspectes hem de millorar. Val? I per altra banda, pensar una mica també en què som forts. Tenim molt clar quins valors, quines fortaleses nosaltres estem aportant al mercat. Per què us dic això? Perquè aquesta part seria la més interna, aquella que nosaltres podem controlar, aquella part de dir aquests aspectes els millorem, aquests forts els intentem potenciar, intentem comunicar amb allò que són bons, però per altra banda també hi ha una part externa, és a dir, hem d'analitzar una mica el nostre entorn en aquests moments, en el moment en què estem definint una estratègia, com està, per exemple, el nostre sector. És a dir, estem en un sector que està creixent, estem en un sector que realment té potencialitats de créixer, o bé estem en un sector ja madur que realment cal que potser portem algun tipus d'innovació perquè potser està una mica en decaiguda. No? Llavors és important que mirem una mica el sector on nosaltres estem treballant, on el nostre projecte, que estem enfocant el nostre projecte, realment on serveix. I una cosa molt important que m'agrada insistir sempre és que hem de conèixer molt bé la nostra competència. Per què hem de conèixer la nostra competència? Ni molt menys per parlar malament d'ells. Això sí que és una cosa que hem d'evitar. Però sí hem de conèixer la nostra competència per una cosa molt important, que és què estan fent ells i què estem fent nosaltres. Perquè al final el client compararà els dos, compararà els nostres competidors i ens compararà amb nosaltres. Per tant, és important que tinguem molt clar què estem aportant de diferent. Val? Llavors, per això és important que coneguem una mica què està fent la competència per veure quin valor diferencial estem aportant nosaltres. Val? Qui són la competència? Què comuniquen? Com ho estan fent a nivell de xarxes? Com ho estan fent a nivell digital? Tenen un newsletter? Tenen una web? A quines xarxes socials estan? Com ho fan? Quins serveis ofereixen que nosaltres no estiguem oferint? I tenir molt clar en què som millors i en què som pitjors. Val? Però molt important això, perquè el client al final el que fan és comparar-nos. Ell s'informarà, ens veurà nosaltres, veurà la competència, avaluarà les diferents opcions i s'acabarà decidint per una o per l'altra. Per tant, és important que tinguem molt clar què realment estem aportant nosaltres de diferent al mercat. La situació actual ens ajuda a ajudar a conèixer tendències de consum. És a dir, al consumidor podem vendre joies, per exemple, online, podem vendre roba, la nostra marca pot ser d'un sector industrial, del que sigui, però hem de veure realment en aquell moment concret, quan estem definint la nostra estratègia, al consumidor o quines tendències hi ha al mercat de consum. No ho sé, ara podríem dir, doncs per l'època de Nadal, ens interessa més coses, no? Doncs podríem inventar un calendari d'advent de joies, per exemple, O si estem fent un tema de roba, doncs en comptes d'apuntar-nos al Black Friday, que s'hi apunta gairebé tothom, doncs apuntar-nos al Green Friday, no? Una altra tendència. És a dir, veure el consum, les tendències cap on va el mercat i adaptar una mica la nostra estratègia cap a aquestes tendències. Val? I sobretot pensar on és el públic objectiu. Per què us dic on és el públic objectiu? Perquè depèn de quins mitjans digitals hem de fer-ho servir, veurem que hi pot haver un públic que s'hi acosti més o no. És a dir, el TikTok, que en principi era un públic una aplicació destinada molt a un públic més juvenil, actualment les marques s'estan donant compte que també pot ser una eina per posicionar-se. No? Doncs amb això us vull dir que pensem una mica dels nostres potencials clients on són i veure quina pot ser l'eina, el canal digital que més ens ajuda a arribar-hi bé a ells. Val? I després, sobretot, pensar quins recursos tenim. Per què us dic quins recursos tenim? Perquè si el nostre pressupost és ajustat, probablement haurem de posar més èmfasi en crear coses creatives, en generar contingut propi. En canvi, si realment tenim recursos a nivell econòmic o fins i tot a nivell temporal, doncs podem dedicar
esforços a fer campanyes publicitàries, podem invertir un cert pressupost a nivell de publicitat. Però és molt important, insisteixo, en que a nivell estratègic tinguem molt clar quins objectius. Per què estem en el món digital? Per què hi som? Perquè ens ho diuen? Perquè està de moda, està a Instagram? Doncs pensem una mica quins objectius tenim a l'hora d'estar nosaltres en aquest canal digital. I per això és molt important que els definim. Llavors, us he posat uns tipus d'objectius que solen ser els més típics. És a dir, el nostre objectiu online no té per què ser directament vendre si no tenim un e-commerce, però pot ser, per exemple, desenvolupar la marca. Què vull dir amb desenvolupar la marca? És intentar donar a conèixer la nostra marca i que cada cop més gent la conegui. És a dir, no estem generant una venda immediata, però sí que estem fent que el nostre consumidor o potencial consumidor ens vagi coneixent més. Un altre podria ser els ingressos, lògicament. Sí? No em refereixo a venda online, però sí que a través d'un canal digital poden demanar-nos un pressupost, podem començar una relació comercial, d'acord? Ho diferencio del de sota, que us he posat transacció i vendes en el sentit de dir que si tenim muntat un e-commerce, una botiga virtual, el que podem fer que és vendre directament, no? És a dir, que si un portal més, podem tenir un punt de venda físic i podem tenir un online, o realment podem apostar per l'online. Però llavors són transaccions que es produeixen només dintre l'entorn digital. I un altre dels objectius que podem tenir, que pot ser ni generar marca ni vendre, però pot ser, en canvi, donar suport als clients. És a dir, que la nostra web o la nostra presència digital permeti que el client tingui un suport nostre. No? Ja pot ser responent preguntes, ja pot ser consultant coses que l'ajudin a aclarir coses sobre la nostra marca. I els objectius acostumem a dir molt que han de ser smart, no? És una mica la broma aquesta anglesa, no? Smart, que ha de ser intel·ligent, espavilat, doncs ve a dir que han de ser, veieu aquí aquestes 5 lletres de l'smart, no? Ve a dir que la S, doncs, que han de ser específics, és a dir, hem de ser capaços de concretar exactament quins objectius volem. Una cosa molt important, han de ser mesurables. Per què han de ser mesurables? Perquè si no són mesurables no podrem saber si els hem assolit o no. Doncs hem de posar una mesura. Doncs vull aconseguir X seguidors, vull aconseguir X vendes, d'acord? Una altra cosa important és que han de ser assolibles. Què vull dir que han de ser assolibles? Ens hem de fixar objectius que realment podem realitzar. És a dir, realment han de ser objectius que puguem assolir. Per què? Perquè si posem objectius que realment estiguin molt fora del nostre abast, què pot passar? Que no els puguem assolir i això ens genera una certa frustració, no? Una falta de realisme. Llavors és molt important que quan definim els objectius intentem ajustar-los al màxim i que realment es puguin arribar a assolir. L'altra cosa important, que siguin rellevants. Què vull dir que siguin rellevants? Que realment pel nostre negoci aquells objectius siguin importants. Podem fixar-nos objectius que no tinguin res a veure o que no siguin importants amb el nostre negoci. Llavors hem de pensar si aquests objectius que ens fixem a nivell online, si realment tenen certa rellevància i importància pel nostre negoci. I per descomptat, amb quant temps els durem a terme, no? És a dir, si volem aconseguir-ho en un mes, en 2 mesos o directament en una setmana, d'acord? Llavors, a partir d'aquesta definició d'objectius, arribem a una cosa molt important i que és una mica la clau, no? L'estratègia digital. És a dir, l'estratègia digital normalment es centra en quatre paràmetres molt bàsics, en 4 etapes molt bàsiques. La primera de totes, que veieu aquí, és l'etapa d'atracció. Què vol dir l'etapa d'atracció? És a dir, nosaltres hem de definir una estratègia que permeti que atregui els clients cap a on nosaltres vulguem. Aquest on nosaltres vulguem, ja us dic, pot ser una botiga física, pot ser el nostre perfil d'Instagram, el nostre canal de YouTube, pot ser la nostra web. És a dir, hem de fer una estratègia per aconseguir que aquests clients atraure'ls fins a on volem nosaltres. Llavors, a sota us he posat una mica algunes eines que fem servir a nivell d'atracció. Per exemple, on és el posicionament web? Què vol dir posicionament web? Aconseguir, al final, a nivell de cercadors, en aquest cas, en el nostre cas aquí, a Catalunya, Google, que és el que té la quota de mercat més alta, aconseguir estar més amunt quan busquem a Google. No? És a dir, quan posem una frase o quan busquem alguna cosa a Google, estar el més a dalt possible, perquè el fet d'estar més amunt el que fa és que augmentem les probabilitats que interactuïn amb nosaltres. L'altre és el SEM. El SEM què vol dir? El SEM és el Search Engine Marketing, el que busca que és que paguem, no? És a dir, fer servir publicitat perquè els clients vinguin cap a nosaltres. Sigui a l'entorn que sigui, ja sigui el Google Ads, ja sigui la publicitat d'Instagram o Facebook, etc. D'acord? I l'altre també pot ser l'email marketing, és a dir, nosaltres el fet d'enviar correus electrònics també pot ser una opció interessant per aconseguir això, atreure, plantejar una oferta, plantejar alguna cosa que enganxi i que podem aconseguir que aquest client vingui cap a nosaltres. I després el que us comentava, xarxes socials, YouTube o fins i tot fer servir influencers. Un cop hem atret aquests potencials clients al nostre web, al nostre perfil, etc., d'acord? Una cosa important és la conversió. Què vol dir la conversió? Aconseguir que un cop han arribat facin allò que jo vull que facin. És a dir, han vingut a mi, han vingut al meu Insta, han vingut a la meva web, allà vull que facin alguna cosa. Llavors és molt important en aquest cas, per exemple, si és una web,
que la nostra web s'entengui fàcilment. És a dir, que el client vegi fàcilment quins passos s'han de fer, trobi fàcilment allò que volem ensenyar-li, d'aquesta manera que pugui fer aquella acció que nosaltres volem. I per descomptat també podem fer-ho a través d'anuncis, de Google, Instagram, Facebook, etc. D'acord? Un cop aquest client ja ha convertit, ja ens ha comprat, ja ha interactuat amb nosaltres, el que ens interessa què és? Ens interessa fidelitzar-lo. Què vol dir fidelitzar-lo? Ja ens ha comprat una vegada, per tant és més probable que si el cuidem, que si el tractem bé, si tenim una estratègia per fidelitzar-lo, que ens segueixi comprant. Llavors això podem fer-ho a través d'això, de l'email marketing, podem fer-ho a través del WhatsApp Business, eines que estan al nostre abast que ens permeten aquest client una mica el que us deia, fidelitzar-lo. I la darrera de totes és una mica el que en diem els brand lovers, és una mica el somni que tenim totes les empreses, és a dir, aquests clients que ja ens han comprat, que ja els tenim fidels, a sobre, com que realment estimen la nostra marca i senten alguna cosa, hem creat un vincle amb ells, el que fan que és aconseguim que ens prescriguin. O sigui, són prescriptors nostres i ens poden recomanar amb altra gent. Llavors, aquest fet que ens recomanin genera confiança amb els altres potencials consumidors, alhora que estem aconseguint una cosa molt interessant, que tot això ho estem fent de manera gratuïta, que ens recomanin, al final acaba sent de manera gratuïta. I això pots fer que es viralitzi el nostre projecte o que es doni a conèixer sense necessitat d'inversió de capital. D'acord? Doncs una mica és això, les claus principals a l'hora de definir això, de definir una estratègia digital.